Hola, bona tarda. El Som Estiu torna de nou per segon any consecutiu. Serà del 16 de juliol al 16 de setembre, quan es portarà a terme a Terrassa un bon grapat d'activitats culturals destinades a tots els públics i edats. La majoria d'elles són de caràcter gratuït, a l'aire lliure, i estan pensades també per a aquells ciutadans que estan de vacances i es queden a casa. Com a novetats del Som Estiu destaquen la recuperació del Ball de Sant Roc i una proposta musical als mercats de la Independència i del Triomf. Ampliem detalls, ho farem després de conèixer la resta de l'actualitat en el següent sumari. La terrassenca Elisabet García ha destapat un cas de frau i maltractaments a menors a un orfenat de Katmandú. La majoria dels infants no eren orfes, no tenien les necessitats bàsiques cobertes i patien abusos sexuals. La selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei herba ha disputat l'últim partit de preparació per a l'europeu, que començarà diumenge a Bèlgica. L'equip, dirigit per l'agarenc Ramon Sala, compta amb 5 jugadors terrassencs. El Col·legi d'Aparelladors exposa el seu fons d'art amb obres d'artistes terrassencs al vapor universitari. Carme Liaga, Floreal Soriguera o Pep Sallés signen algunes de les 46 peces que conformen la mostra. Per segon any consecutiu torna el Festival Cultural Som Estiu amb una trentena d'activitats musicals, de circ i teatre per a tots els públics, repartides també per a tota la ciutat. La programació que s'ha presentat aquest migdia a la Casa Soler i Palet inclou el 7è cicle de Sons dels Temps, la segona edició del Festival de Música a la Seu d'Ègara, el segon cicle de Música Jove a l'Amfiteatre de la Plaça de Catalunya i el 6è Festival de Circ entre el 2 i el 6 de setembre. El festival, en molts casos, d'entrada gratuïta, inclou tot tipus de propostes artístiques que permeten allargar la programació cultural de la ciutat als mesos de més calor i faciliten l'accés de tothom als espectacles. Dues de les principals novetats són la recuperació del Ball de Sant Roc el 16 d'agost i una proposta musical el mes de setembre, als dos mercats de la ciutat. La plaça del Progrés acollirà després de la Mare de Déu d'agost un ball popular a càrrec de Mar Mende, amb un repertori popular de boleros, passos dobles i polques. El versàtil grup de músics Col·lectiu Brossa oferirà dos concerts al Mercat de la Independència i al Mercat de Sant Pere la tarda del dia 5 de setembre. Uns concerts fora del seu marc habitual, que oferiran un repertori diferent d'acord amb l'entorn. Som Estiu comença precisament demà a Xúquer amb l'Hort de Can Pitrox, una proposta de teatre infantil. A Lille, una de les escoles més potents a França a nivell... I atenció, atenció als habituals conductors que acostumen a utilitzar la Rambla d'Ègara i el Portal de Sant Roc. Han de saber que a partir d'avui dimarts, el Portal de Sant Roc és una via de doble sentit i no com fins ara, que era només de baixada. A més, es pot circular per la Rambla fins al mateix portal. En aquest punt es pot girar a la dreta o a l'esquerra cap al carrer Gutenberg. A partir d'aquest dimarts 15 de juliol es produiran canvis en l'organització del trànsit al Portal de Sant Roc i a la Rambla d'Ègara. Les modificacions pretenen facilitar l'accés als aparcaments públics del centre, atenent la petició de Comerç Terrassa Centre. Amb la nova disposició, tot el Portal de Sant Roc serà de doble sentit. Fins ara només ho era del carrer Vinyals en amunt. A més, el tram de la Rambla obert als vehicles privats arribarà ara fins al mateix Portal de Sant Roc, mentre que abans era obligatori sortir de la Rambla a l'alçada del carrer del Doctor Cabanes. Amb els canvis, els vehicles que arribin al Portal de Sant Roc provinents de la Rambla podran girar a la dreta i accedir al portal o bé girar a l'esquerra i accedir al carrer Gutenberg. Aquesta maniobra també els permetrà fer el canvi de sentit. Per a fer possible aquesta reorganització es modificaran els semàfors de dues cruïlles al Portal de Sant Roc. Hi haurà canvis a la intersecció del carrer Vinyals i a la de la Rambla. També reforçarà la senyalització horitzontal per informar que la resta de la Rambla és oberta només al transport públic i a vehicles autoritzats. I parlem ara dels autobusos urbans. El comitè d'empresa de TMS ha presentat al·legacions al recurs presentat per l'empresa Corporación Española de Transporte. L'objectiu de les al·legacions, segons els sindicats, és la conservació dels legítims drets aconseguits al llarg dels últims 30 anys. Des del comitè d'empresa de TMS es considera que a la resolució de la Junta de Govern de l'Ajuntament de Terrassa del 20 de juny no hi ha cap resposta a les al·legacions formulades amb anterioritat, sinó que es produeix un reguitzell de vaguetats. Recordem que el comitè d'empresa de TMS havia demanat que s'anul·li l'adjudicació a Moventis. Creuen
que l'oferta de Moventis és anormalment baixa i que només es podrà fer efectiva rebaixant un 25% dels sous dels treballadors. Moventis rellevarà TMS en la gestió dels autobusos urbans a partir de finals d'estiu i per un període de 10 anys després del concurs públic que es va portar a terme. També és notícia, la diputada del Partit Popular, Àngels Esteller, ha estat aquest matí a la Cambra de Comerç de Terrassa, on ha explicat les novetats de la reforma fiscal. Ha destacat que aquesta nova proposta ha de mitigar els efectes de la crisi econòmica. La reforma fiscal ha d'entrar en vigor el dia 1 de gener de 2015. La diputada del Partit Popular, Àngels Esteller, ha ofert aquest dimarts una conferència a la Cambra de Comerç de Terrassa per informar de les mesures de la nova reforma fiscal impulsada pel govern espanyol. Esteller ha destacat que aquesta nova proposta ha de pal·liar els efectes de la crisi i impulsar el desenvolupament econòmic, tant en el teixit empresarial com a nivell de la ciutadania, permetent més poder adquisitiu i dinamitzant el consum. Per part de l'IRPF el que es vol és que les rendes mitges i les rendes mitges baixes tinguin més poder adquisitiu, sobretot aquelles persones que han patit més la crisi, i en aquest sentit hi ha una rebaixa lineal del 12,5% en caràcter general de l'IRPF. Després també aquelles rendes més baixes, per sota del 18%, veuen com que aquesta reducció és d'un 23%. La diputada també ha incidit en l'impuls del sector productiu i l'activitat emprenedora del país per aconseguir més competitivitat i creació d'ocupació. La rebaixa de l'impost a les pimes i després a les societats també farà que les societats puguin tenir més capacitat de competir, menys pressió fiscal i poden també tenir més deduccions amb la innovació, amb inversions que vagin fetes per l'hora d'afavorir aquesta inversió tan necessària i tan fonamental en el món empresarial. La nova reforma fiscal, aprovada el passat 20 de juny pel govern, entrarà en vigor l'1 de gener de 2015. La secció d'impressió digital de FUPAR, la Fundació President Amat Roumens, obre un nou servei després de 7 anys de funcionament. Es tracta del servei d'estampació que utilitza els sistemes de la serigrafia i el vinil. Avui s'ha presentat davant dels mitjans de comunicació. FUPAR ha posat en marxa un nou servei d'estampació. Ja fa un mes que funciona i ha nascut de la mà de la secció d'impressió digital. Se n'ocupen un monitor i 4 operaris amb discapacitat intel·lectual que han hagut de fer un procés de formació previ per poder manipular les màquines. Estampen pel procediment de serigrafia, que absorbeix gairebé la totalitat de les comandes i també vinil. Rebem un disseny, en fem un fotolit, a partir del fotolit en fem una pantalla i després doncs, bé, ja ve tot el tema de preparació de màquina i doncs, en producció doncs, del que toqui. Aquesta pantalla de serigrafia és la que un cop preparada a la màquina doncs, la que deixa passar la tinta perquè pugui doncs, aparèixer l'estampació. En el mes que porta en funcionament la secció ja ha estampat les samarretes i els mocadors de Festa Major i ha aconseguit facturar 12.000 euros. S'espera arribar als 150.000 a finals d'any. Veient aquest èxit dins de la Fundació, de que som capaços doncs, de treure producte i de donar aquestes noves oportunitats laborals amb el nostre col·lectiu atès, doncs, hem cregut convenient doncs, fer aquesta inversió per poder créixer i consolidar un projecte que estem esperant que en un any pugui ocupar de 4 o 5 persones més amb discapacitat dins de la nostra fundació. L'objectiu de FUPAR amb l'estampació de samarretes és atraure comandes de grans tiratges. De moment, els principals clients són administracions, partits polítics i grans companyies. És el cas de l'Ajuntament de Terrassa, l'associació Corredors.cat i el BBVA. L'entitat financera s'ha compromès a recolzar les activitats de FUPAR encarregant banderoles publicitàries i contractant el servei de jardineria. Us parlem ara del cas de l'advocada terrassenca Elisabet García, que ha aconseguit posar al descobert un cas d'abusos a menors al Nepal. L'origen dels fets es remunten a l'any passat, quan va viatjar al Nepal per fer de voluntària en un orfenat durant 3 setmanes. Allí es va adonar que la majoria dels infants no eren orfes. La terrassenca Elisabet García ha ajudat a destapar un cas de frau i maltractaments a menors a un orfenat de Katmandú. El diari anglès The Guardian s'ha fet ressò de la història d'aquesta llicenciada en dret, que es remunta al 2013, quan va viatjar al Nepal per fer un voluntariat durant 3 setmanes.
Un cop allà va veure que les coses no eren el que semblaven. Una nena la va alertar del que estava passant. La majoria dels infants no eren orfes, no tenien les necessitats bàsiques cobertes i patien abusos sexuals. Els pares havien estat enganyats i pensaven que estaven en un internat rebent una educació. A més, els diners provenients de la cooperació internacional no arribaven mai a l'atenció dels petits, sinó que passaven directament a les butxaques dels gestors del suposat orfenat. No tenien calcetes, no tenien tovalloles, menjaven molt poc, dos cops al dia, no tenien sabó per netejar el lavabo, quan necessitaven sabó per rentar els plats o això, que rentaven tot a mà, les nenes m'ho demanaven a mi, vull dir, dormien sense part de baix del pijama. Vaig comprar sabates pel col·le, vaig fer pintar tota la casa, vaig fer un fotiment de coses. I després, quan torno aquí, i m'adono que agafen a tres nens nous. Els primers indicis d'irregularitats van portar l'Elisabet primer a atendre les menors, comprant-los roba, menjar i productes d'higiene, a més d'acompanyar-les al metge. Tot plegat amb la col·laboració d'amics i familiars que van donar suport al projecte. Un cop acabat el voluntariat i preocupada amb la situació, l'Elisabet va tornar a l'orfenat uns mesos després, aquesta vegada per recopilar proves per denunciar els fets. Amb aquesta informació es va posar en contacte amb l'ONG Action for Child Rights International, organització de la cara és representant a Espanya, però sense cap retribució. Han aconseguit alliberar les nenes. El propietari està en presó provisional esperant judici, imputat de delicte de temptativa de violació i de frau. Al ser un país amb problemes econòmics, no? Doncs la cooperació internacional s'ha convertit en una font d'ingressos important i aleshores hi ha moltes falses ONGs que se n'aprofiten, que obren un orfenat, és una cosa senzilla, com més pena fa el nen que tu tens, més diners més aconseguiràs, més voluntaris. Per desgràcia, el cas descobert per l'Elisabet no és l'únic. Denuncia que la xarxa d'orfenats al país és un negoci i que reben denúncies en relació amb el tràfic i violació dels drets dels infants a orfenats i llars infantils arreu del món. Per aquest motiu, des de l'ONG, amb la que col·labora, destaquen que la prevenció és la millor arma. La campanya El teu impacte a diversos països es dedica a fer xerrades gratuïtes per alertar de la situació. A Terrassa en faran una el proper dijous 24 de juliol a les 8 del vespre al restaurant Bizarre. La Casa Bauman ha encetat aquest dilluns un curs de coaching pel benestar que es farà fins dijous d'aquesta setmana dins la Mostra del Coneixement d'Estiu. El curs consta de tres tallers. El primer és una reflexió sobre la distància de conceptes entre la ment i el cos. El segon taller tracta del procés mental per a modificar o adquirir nous hàbits i costums. I el tercer estudia l'art de ser feliç, on es treballaran diverses tècniques que ajuden a millorar l'estat emocional. Aquest curs l'imparteix Gemma Soler, una experta en comunicació titulada en coaching i actualment professora i gerent de la seva empresa Salut 360 Graus. Soler també escriu i col·labora amb diverses universitats, empreses i mitjans de comunicació. L'altre curs de la Mostra del Coneixement, que començava dilluns al Vapor Gran, és la ciència amb The Big Bang Theory, un curs sobre ciència a càrrec de l'expert Andrés Aragoneses. I us parlem ara de la jornada de convivència aquest diumenge passat a la Masia Els Ballots. Ha estat organitzada per la Coordinadora d'Entitats de Cultura Andalusa de Terrassa al llarg de tot el dia. El tinent d'alcalde de Servei a les Persones, Manuel Pérez, i el regidor del districte tercer, José Manuel Jiménez Cárdenas, han assistit a aquesta jornada de convivència. La coordinadora que aplega les entitats culturals andaluses a Terrassa acostuma a portar a terme al llarg de l'any activitats semblants que serveixen com a punt d'unió i germanor. Se acaba muere que soy guapa. No para los propósitos que tú quieras. No. A ver, ¿qué me va a poner? Obrim ja la informació esportiva. 5 terrassencs formen part de la llista de la selecció sub-21 d'Espanya que participarà a partir d'aquest pròxim diumenge a la localitat vega de Waterloo. El seleccionador Ramon Sala va donar a conèixer la convocatòria després de l'últim partit de preparació abans d'afrontar una competició en la que es busca medalla.
Aquest diumenge, la selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei herba ha disputat l'últim partit de preparació per a l'europeu de la categoria, que començarà diumenge a Waterloo, a Bèlgica. L'equip dirigit per l'agarenc Ramon Sala s'ha imposat 2-1 a França, a les instal·lacions del Club Egara. Espanya ha marxat al descans amb avantatge després del gol aconseguit per Guim Ursul en el primer temps. En la segona meitat, Borja Llorenç ha ampliat les diferències de penal córner, però Pontier ha fet el gol francès pocs minuts abans del final. A l'acabar el partit, el seleccionador ha donat a conèixer la llista de 18 jugadors que disputaran l'europeu. 5 d'ells són terrassencs: Marc Alzada, Albert Beltrán i Marc Voltó de l'Atlètic, Josep Ferrés de l'Egara i Uri Salvador del Club Deportiu Terrassa. La nòmina de garencs no ha estat més àmplia, ja que Sala ha descartat Pol Parrilla i Edu Roig de l'Atlètic i el porter de l'Egara 35, Albert Pérez. Espanya viatja a Bèlgica amb l'objectiu d'emportar-se una medalla, tot i que accedir a les semifinals serà força complicat veient el seu grup. Diumenge debutarà contra Holanda, dimarts es veurà les cares amb Àustria, a priori la selecció menys potent, per enfrontar-se dimecres davant d'Alemanya. L'altre grup l'integren Anglaterra, Polònia, França i Bèlgica. Sí, no? També és notícia, la selecció espanyola masculina de waterpolo ha debutat en derrota a l'europeu que va començar ahir a Budapest després de perdre 9-12 contra la campiona del món, Hongria. Recordem que en aquest campionat hi participa el porter del Club Natació Terrassa, Iñaki Aguilar. Precisament un company d'Aguilar, Xavi Serra, podria disputar aquest estiu dues competicions internacionals amb Espanya. El campionat del món juvenil, que se celebrarà a Istanbul, Turquia, del 2 al 10 d'agost, i l'europeu júnior, que tindrà lloc a Tbilisi, a Geòrgia, entre el 24 i el 31 del mateix mes. De moment, l'agarenc forma part de la llista de 20 preseleccionats del combinat júnior i juvenil que des d'ahir està realitzant una concentració al CAR, al Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, fins al proper 22 de juliol. Un total de 350 atletes van prendre part dissabte passat en la sisena prova de l'Activa't, que es fa en el marc de la cursa popular de Can Anglada. Sergi Padró, del Pantaurells, i Diego García, del Diputación, van completar el podi en la categoria masculina, i Carme Ballesteros i Tània Guerra en la femenina. Dissabte es va disputar la 32a edició de la cursa atlètica popular de Can Anglada, sisena prova puntuable per al circuit de curses Activa't. La carrera estava organitzada per l'Associació de Veïns de Can Anglada amb motiu de la Festa Major del barri i comptava amb el suport tècnic de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Un total de 350 atletes van recórrer els 6,5 km dels que constava la prova, que tenia la sortida i l'arribada a la plaça de Can Anglada. Ràpidament es va formar un grup de 3 corredors candidats a la victòria final: el marroquí resident a Terrassa, Abdel Ait, l'agarenc Sergi Padró, del Pantaurells, i Diego García, del Diputación. Ait, segon a la cursa de la Festa Major de Terrassa i guanyador de la segona edició de la Montreis de Sant Cugat, va distanciar-se dels seus perseguidors i va passar primer per la línia de meta. Padró va ser segon i García va completar el podi. En categoria femenina, una atleta habitual en les curses populars de la ciutat, la corredora del California Sports, Ninfa Estela Chávez, va ser la guanyadora. La seva companya d'equip, Carme Ballesteros, va ser segona i Tània Guerra, del NEM Rapid Running Club, tercera. La setena prova de l'Activa't serà la cursa de la Festa Major de Matadepera el proper 30 d'agost. I parlem ara de música. L'Ateneu Terrassenc ha dut a terme aquest passat dissabte el primer dels 3 concerts d'estiu que ha programat durant el mes de juliol. Els Amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa presenten per tercer any els seus concerts d'estiu, on es pot gaudir de les millors àries d'òpera, sarsuela i lírica catalana. La seu de l'Ateneu Terrassenc, del Passeig del Vapor Gran, ha estat el punt de trobada pels aficionats i seguidors d'aquest primer concert d'estiu. El pròxim serà dissabte vinent, a les 7 de la tarda, i el tercer i últim el 26 de juliol, a partir de la mateixa hora. I més informació cultural. El Col·legi d'Aparelladors exposa el seu fons d'art amb obres de destacats artistes terrassencs. En total són 46 peces fetes entre el 1992 i el 2014. La mostra també representa l'oportunitat de veure la varietat d'estils i tècniques
amb les quals treballen els reconeguts artistes de la nostra ciutat. La sala d'art del Col·legi d'Aparelladors de Terrassa, el Vapor Universitari, acull durant tot l'estiu una mostra del seu fons d'art que inclou obres bàsicament fetes per artistes terrassencs. Carme Aliaga, Floreal Soriguera, Pep Sallés o Elvira Pla signen alguns del conjunt de les 46 peces fetes entre el 1992 i el 2014. La delegació comarcal del Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes, Tècnics i Enginyers de Barcelona porten 23 anys organitzant exposicions a la seva seu, moltes de les quals d'autors terrassencs que han cedit alguna de les seves obres a l'entitat. Ara el Col·legi exposa aquest fons que en bona part s'ha convertit en una mostra antològica de l'art terrassenc dels últims anys. A la col·lectiva també hi ha quadres de Domènec Pubill, Miguel Ruibal o Ferran Boneri i dels fotògrafs Cristóbal Castro i Francesc Muntada. L'exposició també representa la varietat d'estils i tècniques amb les quals treballen els coneguts artistes de la ciutat. El fons d'art de la delegació del Vallès Occidental es pot veure dilluns i dimecres de 8:45 a les 5 de la tarda i divendres fins a 2:45 al migdia. Amb aquesta exposició tanquem edició. Fins aquí les notícies. Poden seguir, com sempre, ben informats a través de Canal Terrassa, també per la ràdio, la 95.2 Ràdio, la ràdio municipal de Terrassa, i per internet, per les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda d'aquest dimarts.